Hola, benvinguts a la Meteo de Tossa TV, la televisió local de Tossa de Mar. La fibra tossenca, Fiber Tossa, patrocina el temps. Per fi ja arribar a l'estiu, aquest passat dimecres, dia 21, a les 16:57, vam arribar al solstici d'estiu amb el sol assolint la seva màxima alçada sobre l'horitzó i a partir d'ara els dies s'aniran escurçant de mica en mica. Coincidint amb el solstici, hem tingut un petit canvi de temps amb més estabilitat al cel després d'algunes precipitacions irregulars el dilluns amb uns 3-5 litres per metre quadrat. Des de llavors les temperatures s'han anat normalitzant, les màximes han pujat des dels 28 fins als 30 graus i les mínimes han mantingut estables entre 16 i 17 graus, 18 en alguns moments, han estat prou xafogoses. I que aquesta setmana continuarem amb estabilitat d'inici d'estiu, amb intervals de núvols prims, però que no acabaran de deslluir el domini del sol que ens acompanyarà aquesta setmana, també la setmana vinent, i tindrem doncs, una bona revella sense precipitacions. Les pluges no ens haurien de preocupar, doncs només apareixen el dissabte, però localitzades molt lluny de nosaltres, més cap a l'oest del Pirineu, sense arribar a les nostres contrades, serien uns ruixats, però lluny. Dissabte doncs, serà una jornada de calma, amb intervals de núvols prims sense massa importància, temperatures màximes de fins a 32 graus i mínimes de 20, farà xafogor. Diumenge tindrem menys núvols, serà un dia doncs, una mica, potser una mica més variable, i baixaran també les temperatures, fins als 31 graus les màximes i les mínimes es quedarien cap als 19, en temperatures ja normalitzades per a aquests finals de juny. La mar estarà força calmada i arribarem a tenir onades de fins a 50 centímetres a la platja en alguns moments. La temperatura de l'aigua ja és estival, es mourà entre els 22 i 23 graus. El vent bufarà del sud i sud-oest i serà una brisa suau de fins a 35 km per hora a la costa i de 20 km per hora més a l'interior. Per la setmana vinent, les temperatures es mantindran en aquests valors sense arribar a superar els 31 graus de màxima. Les mínimes estaran al voltant dels 19-20, molt i molt xafogoses i no esperem precipitacions importants. I avui ens acomiadem de vosaltres amb aquesta imatge de la muralla vista de la Minerva. És una fotografia de Marc Pérez. Recordeu que es podeu enviar les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@lacbt.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Que passeu un fantàstic cap de setmana. Salut! A Fiber Tossa utilitzem la nostra pròpia xarxa de fibra amb velocitats de fins a 1.000 megasimètrics. L'Ajuntament, TV Tossa, hotels, restaurants, comerços, youtubers i influencers ja gaudeixen de l'alta velocitat de la fibra. Disposem de fibra per segones, residències, per a càmeres de vigilància connectades les 24 hores. Consulta si tens cobertura i contracta ja a partir de només 5 euros al mes. Fiber Tossa. La fibra tossenca ja és aquí.